Cada negra nit buscant aixopluc entre la taverna. El vent i la pluja van malmenant dies de tardor. Mariner jove, tibat i fort, amb folar negre lligat al coll, el ro de soques perdona vides i adulador. Corre, Lola, posa'm un got de vi i et cantaré una cançó. I mentre li canta una habanera amb la guitarra, ella mou el cul, balanceja els pitxis com una rialla. I mirant coqueta, pica l'ullet al noi de Calella, gronxolant el cos, marcant el compàs d'aquella habanera. El teu cos m'encén, el teu cos em pot, mulateta vella. Jo t'estimaré fins la fi del temps si tu vols ser meva. I la vella Lola llença el davantal, mans a la cintura, balla amb soltura pel seu amor. Hola, hola! Benvinguts un dia més al meu canal, La Mar de Llibres, on parlo sobre literatura en català. Avui parlarem de literatura més o menys, però primer us vull presentar la primera convidada del canal. Bueno, primera no, perquè he fet com algun vídeo amb la Misha, i amb l'Anna. He fet més vídeos, però com així com que no entrevisto però que parlo com amb algú altre. I és la meva amiga Laia, digues hola Laia. Sempre a veure si funciona això, que potser no funciona bé i no ho utilitzem, però bueno. Laia, et vols presentar una miqueta? Jo estudio periodisme i humanitats i soc bastant friqui també de tot el tema dels llibres i de, no sé, la història i aquestes coses. Sabeu com la típica gent pesada de la Pompeu que té un podcast, en plan, com tots, doncs, una d'ella. Doncs avui hem vingut aquí a Sant Pere de Rodes, en plan, perquè una cosa que estem super en contra, que sembla que tot el Dark Academia i tot el cottagecore i tot això hagi de ser com a Anglaterra o a llocs super llunyans, i aquí, i en veritat aquí en general al nostre territori tenim moltíssimes coses que són super Dark Academia i tenim una cosa que és molt important, que és el romànic, i aquí volem reivindicar el romànic core enfront tota la cosa aquesta d'Estrella d'Am, de la Costa Brava, cervesa. No, aquí ens agrada el romànic core, oi que sí? Exacte, el Mediterrani sí, però bien. Exacte. I, això. I a més la Laia fa poc s'ha llegit. Què has llegit exactament? Em va tocar, era per on treballar a la uni, però va ser com superinteressant trobar una redacció que va escriure Josep Pla quan estava a l'institut, en la que parlava de que venien aquí a Sant Pere de Rodes, i llavors comparar amb una escena més o menys semblant del Quadern Gris, que de fet el Quadern Gris també és com superinteressant perquè, no sé si ho coneixeu, però el va escriure com cap als anys 60, crec, i es va basar o va fer veure que era el seu dietari de quan tenia com 20 anys, el 1918, i llavors quan mires, s'ha trobat el seu dietari de veritat del 1918 en el qual es va basar i és en realitat bastant diferent. I llavors doncs és bastant divertit fer la comparació i no sé què, i després doncs també comparar-ho amb quan tenia 16 anys o alguna cosa així, i escrivia també bastant diferent. Ja hem fet una miqueta el friki Josep Pla, romani i tal, i ara anem a fer el que anem a fer, que és un petit vídeo que la Laia ens explicarà una de les seves darreres lectures, que també, jo sé que us vaig prometre per Instagram, m'encanta parlar així com si fos super youtuber, com de veritat, super seriós, però que la meva germana, que s'estudia en història, que faria un vídeo amb ella, que també ens explicaria llibres d'història i tal, i com tinc ganes com de fer una secció com portant a gent externa que recomani parli llibre que els han agradat, així que la Laia ens parlarà una miqueta de l'últim llibre que s'ha llegit, que no m'he llegit jo i que soc super mala catalana perquè se'ls ha llegit tothom, sí. Però tu també te l'has llegit com una miqueta tard. Sí, o sigui... Però Sí. Totalment, vull dir, jo me l'he llegit, me l'acabo d'acabar just ara. El llibre en qüestió és Boulder, d'Eva Baltasar, que de fet és com la segona part d'una trilogia, la primera és per Magel, no m'he llegit per Magel, però segur que també està molt bé. No passa res, segur que està superbé, en plan, tothom diu que està superbé, tothom ha llegit per Magel i tothom està superenamorat de per Magel, però no passa res. És el que us podem dir. I llavors, sobre Boulder, realment, no ho sé, o sigui, és un llibre que te comença a llegir i és com t'atrapa bastant perquè, està molt ben escrit i llavors és com molt poètic, totes a través de metàfores i de... et va explicant com les accions i tal de la protagonista, que es diu Boulder, no es diu Boulder, no sabem com es diu, i se li diu Boulder, i Boulder són com unes pedres que estan al mig del mar o... Ara, en sèrio? És alguna cosa d'unes roques. Que guai! En plan, aquí amb el mar, no sé què, darrere... Sí, total. Estem superben situades, és que no ho veieu, però aquí darrere hi ha com el mar, és molt maco. L'Empordà. Exacte. No, i llavors és sobre una dona molt solitària que té com un estil de vida bastant particular perquè és cuinera d'un vaixell, i llavors, a partir d'aquí el llibre tracta sobre com s'enamora d'una dona, comencen sent amants, tal, llavors arriba un punt en què l'altra dona li demana tenir un fill. Llavors, veurem doncs què passa amb una dona que mai havia volgut tenir fills i com afronta el tema de la maternitat. I llavors, més enllà d'això dels temes
poemes, que també és bastant interessant, però m'ha agradat sobretot això que us deia de la prosa poètica. No m'agrada del tot prosa poètica per parlar-ne. Ja, però bueno. També de cop, o sigui, com que ho trenca bastant, perquè la personatge és bastant com una persona bastant dura, bueno, bastant solitària. Llavors, de cop hi ha un moment en què potser deixa anar un insult o diu és que aquest li trencaria la cara. Vale, ens encanta. Perquè com que ho trenca una mica, i alhora, o sigui, quan parlo de poesia tampoc és tot com supermaco i idíl·lic, al revés. De fet, ella, o sigui, té una visió com... O sigui, com d'algunes coses molt negativa, però alhora després també veu com la bellesa. Llavors és molt guai tot aquest contrast i no ho sé. Em va agradar molt això. I és això, bueno, tampoc soc una persona que, o sigui, tendeixo a evitar els llibres que tothom en parla, o sigui, només perquè tothom en parla, perquè m'he endut alguna decepció. Ja, és que a mi m'ha passat molts cops que és en plan, tothom li encanta un llibre, no sé què, però vas a llegir, com va passar a mi amb Kafka, que tothom deia, buah, és que és superguai, te'l llegeixes i fas en plan de, bueno, llavors potser a vegades és millor evitar-los perquè, si no, com... Clar, perquè està com molt sobrevalorat. Però a l'hora d'aquest llibre jo havia rebut com opinions negatives i positives, jo també tenia molta curiositat de saber, pues, bueno, què tal. I personalment us el recomano, realment. Ens el recomanes per Sant Jordi, Laia, aquest llibre? Definitivament. Que s'apropa Sant Jordi, 5 de Sant Jordi. Ara ha guanyat el Premi Òmnium. Ah, sí? Sí. Ah, no ho sabia. De la novel·la, sí. Vale. Pues ja sabeu, nois. I bueno, això és tot. Espero que us hagi agradat moltíssim, doncs, amb la nostra fantasia romànic-core aquí, fent el nostre esmorzar, veient les runes de Sant Pere de Roda. I res, que us recomanem moltíssim venir aquí, doncs, estimar el nostre patrimoni, visitar-lo, cuidar-lo, aquestes coses. El romànic-core, Embrace... Reject Estrella d'Am. Això. Reject Estrella d'Am, Embrace romànic-core. I bueno, ens veiem la setmana que ve o l'altra o quan sigui. Adeu!